Sí. Gràcies per avisar-me. Sí, i tant que sí. Tu diràs. Adéu. Què? Que ens quedem com estàvem. El programa no es toca. Ai, quina alegria, Paz. Doncs sí, i això que no les tenia totes, eh? Potser hi ha influït l'enrenou que vaig muntar. No sé si m'atreviria a dir tant, però a mi em va semblar entranyable que fessis tot allò per mi. I per qui, si no? No, jo estic convençuda que una mica haurà servit perquè es fessin enrere. Jo crec que ha sigut més per una qüestió de política interna de la cadena. Però si prefereixes pensar que va ser determinant, doncs va ser determinant, Joana. Moltes gràcies. Tant és, ho hem aconseguit. Va, brindem. Què diuen de si brindes amb infusions? No. Brindarem amb cava. Anem a dinar de restaurant i ho celebrem com Déu mana. Ai, avui no pot ser. Per què no? Perquè he quedat aquí amb l'Eva per fer les fotos aquelles del seu projecte. Justament avui? No, la truco i li dic que no puc. No cal que li diguis. Ai, cal, i tant que cal. Demano de quedar un altre dia. Ja la tenim aquí. Bon dia. Hola. Eva, però ja són les 12. En punt, és que tinc moltes ganes de començar. Doncs mira, t'anava a escriure demanant-te que quedem un altre dia. Per què? Què ha passat? Ara no em va bé. Ostres, Joana, però és que si ara ho posposem no tindré temps de retocar les fotos i a més ja els he dit que no, que entregaria el material la setmana que ve com a molt tard. És que ens acaben de dir que al final no cancel·len el programa de la Paz i volem anar a dinar per celebrar-ho. És un triomf petit per la humanitat, però un èxit dels grans per mi. Ja, sí, tant. Felicitats. Doncs, i si fem les fotos mentre dineu? Què vols dir? Vosaltres dineu tranquil·lament i jo em poso a l'altra punta amb el teleobjectiu i us vaig fent fotos com si fos un robat, estil paparazzi. Vols dir? Sí. És que volem dinar sense estar pendents de res. Però és que de mi no haureu d'estar pendents, Vull dir, jo no intervindré per res i em posaré ben lluny i és que ni em veureu. És que no em ve de gust que em facis fotos mentre menjo. Va, no em deixeu a l'estacada, sisplau. Et prometo que seran fotos molt elegants. No n'hi haurà cap que estiguis amb la boca plena o fent cares rares. Les faré amb tot el bon gust del món. Va. No menges. Em fa angúnia pensar que l'Eva està per aquí fent-nos fotos. Li has dit que podia? L'únic que podem fer és oblidar-nos d'ella i celebrar que encara tinc feina. Saps on s'ha amagat? No la veig. Va, oblida't de l'Eva i estigues una mica per mi. Ai, no estic gens a gust, noia. Ho sento. Doncs marxem. Anem a casa i passem directament a les postres. Què me'n dius? Què passa? Home, l'Eva ens estava fent fotos, no cal que es vegi segons què. Com que segons què? Que no som parella? Esclar que sí, però no cal que ho sàpiga tothom. Ah, què passa, que ara ens amaguem? Ai, va, Paz, que no és això. Doncs què és? Et molesta que se sàpiga que ens estimem? No t'inventis històries. Quan m'ha molestat a mi que se sàpiga? Doncs perquè no ens poden veure agafades de la mà. És clar que ens poden veure, però no cal ensenyar-ho. Te n'avergonyeixes, en el fons te n'avergonyeixes. Això ha sigut molt mala idea. El què? Nosaltres o la sessió de fotos? Vols parar? Una cosa. Perdoneu, ja sé que havia dit que no intervindria, però és que es tractava de... La idea era retratar un moment de celebració i no està funcionant, esteu una mica... I si brindeu i parleu d'alguna cosa alegre mentre... No m'atabalis, Eva. Per què? Què passa? Què he fet? Això no funciona, oi que ja ho has vist? Per què? No? Vols dir que esteu així per això? Ens has fotut el dinar en l'aire. Jo em pensava que podia funcionar. Em sap greu. Sí, a mi més. Però, escolta'm, per avui hem acabat, D'acord. Sí, esclar. Doncs res, me'n vaig. Però un altre dia, Joana... Sí, et trucaré i quedarem un altre dia, però és que avui no estic d'humor. D'acord. Perdoneu i gràcies. Adéu. Adéu.